Bon dia a tothom, benvinguts a aquesta quarta edició de les jornades de transferència i resultats del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. És un moment important per nosaltres, és una tradició, malgrat que siguin només la quarta edició, és una cosa que treballem molt i tenim molt al cor. Presentem aquests resultats amb orgull i amb una certa alegria. Preparem les jornades, és molt diferent aquesta jornada de les altres jornades que podem organitzar aquí al centre i tenim una mica la mateixa febre que quan ve el Carnaval aquí de Solsona. És una cosa que tothom està esperant i tothom està parlant i tothom està preparat. És important per nosaltres representar les coses que fem, és important que vosaltres, que sou els beneficiaris o els usuaris del nostre coneixement, pugueu rebre'l, entendre'l i criticar-nos. És molt important també aquest espai de debat que tenim, perquè en el dia a dia no ens veiem tant com ens agradaria veure-nos. Llavors també és una porta oberta perquè ens pugueu fer arribar missatges. I és important també de cara al futur. Malgrat que la venda siguin projectes anuals, és molt important que puguem preveure temàtiques i temes importants pels anys que venen. En aquest context que no és ideal econòmicament i administrativament, també és molt important de tenir aquesta visió